El Punt de Vol és el Casal de Joves de Vacarisses, un punt de trobada on oferim la programació mensual d'activitats i punt d'informació jove. Som els educadors del Punt de Vol, el Miquel i la Irene, i ens podeu trobar les tardes de dimecres a divendres. També ens podeu trobar per tots els carrers i les places del poble de Vacarisses, a les xarxes socials, a l'institut, així com aquí al Punt de Vol, on també fem reforç escolar. A més, també oferim un servei d'informació i orientació acadèmica, un servei d'orientació laboral i un espai de suport emocional. Estem al Punt de Vol, al Casal de Joves de Vacarisses. Connectem!